Hola, veus, els adolescents de 12 a 15 anys podran demanar cita per vacunar-se contra la Covid a partir d'aquest dimecres 4 d'agost. Ho ha anunciat el president de la Generalitat, Pere Aragonès, assegurant que cal fer un pas endavant en un col·lectiu que ha patit especialment els efectes de la pandèmia, sobretot les restriccions que limitaven l'activitat social. També ha fet una crida a tots els joves a demanar cita perquè s'immunitzin de cara al curs vinent. Un col·lectiu que necessitem que s'immunitzi, pensant també en facilitar el bon funcionament dels centres educatius de secundària i batxillerat i formació professional de cara al curs que ve. Fem una crida, doncs, a tots els nois i noies d'entre 12 i 15 anys, així com a les seves famílies, perquè a partir de demà dimecres agafin cita per vacunar-se. Actualment, el 64,8% de la població catalana està vacunada amb almenys una dosi de la vacuna, mentre que un 58% ja té la pauta de vacunació completa. A tot això, la portaveu del govern, Patricia Plaja, ha anunciat que la Generalitat tornarà a demanar al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya el confinament nocturn per a diversos municipis per frenar els contagis de la Covid. Aquest cop ho farà per a 2 setmanes i no per a una, com ha vingut fent fins ara. A més, s'han endurit els paràmetres per decidir els municipis que l'apliquen, ja que s'ha reduït de 400 a 250 el límit de casos de Covid per cada 100.000 habitants per formar-hi part. Recordem que aquest toc de queda s'aplica de 1 de la matinada a 6 del matí. El nombre de contagis està baixant, però el que continua sent molt alt i arribant, en paraules dels mateixos professionals sanitaris, a uns nivells crítics, és l'assistència hospitalària i sobretot l'assistència a les UCIs. En un primer moment es va considerar que calia fixar el llindar en aquests 400 i es demanava el termini d'aquest confinament nocturn per una setmana, i ara es considera que és el moment de baixar aquest criteri de 400 a 250 i fer-ho ja per un període de 2 setmanes, perquè si bé els contagis baixen a un ritme, el nivell de pressió hospitalària baixa a un ritme absolutament diferent. Pel que fa a les dades, la 5a onada de la pandèmia manté la tendència a la baixa, malgrat que les UCI continuen sumant pacients. A Catalunya ja hi ha prop de 600 ingressats, prop d'una vintena dels quals a la demarcació de Lleida. És tot, gràcies per la vostra atenció. Més notícies i més veus aquí, a La Veu de Lleida. Fins aviat.